L'illa dels bous, Tortosa, quedarà sense bous la pròxima primavera perquè ja no hi troben l'aliment. Hi ha hagut 5 morts. A l'illa dels bous, a Tortosa, els agents rurals han elaborat un informe. Els bous ja no hi troben els aliments que necessiten i algun d'ells ha mort les darreres setmanes per aquesta causa. Davant d'aquesta situació, la majoria de gent creu que s'ha pres la millor mesura. Jo crec que han fet bé de deixar l'illa dels bous sense bous, perquè estaran més ben alimentats i més ben cuidats. Però en part, crec que haurien de deixar els bous en estat salvatge, de la mateixa manera que han viscut sempre. Els bous de l'illa estan pràcticament a la pell i l'os. 5 d'ells han mort. La Generalitat i els agricultors enterraran els animals morts. Els malalts els sacrificaran i la resta els trauran de l'illa. He de coordinar de la notícia sobre què és Tortosa.